L'esclerosi múltiple afecta més de 7.000 persones d'entre 20 i 40 anys a Catalunya. Amb l'objectiu de captar fons per ajudar aquestes persones i contribuir a sensibilitzar la societat, Condis i la Fundació Esclerosi Múltiple han organitzat la campanya solidària Una poma per la vida. Els dies 4 i 5 de novembre, tots els supermercats Condis posaran a la venda pomes a 1,5 € la peça. La recaptació servirà per finançar projectes de suport a joves que pateixen l'esclerosi múltiple. La campanya s'ha presentat amb la realització en directe d'una recepta amb pomes a càrrec del cuiner David Andrés. El xef ha comptat amb la col·laboració dels actors Francesc Corella i Candela Anton, molt coneguts per la seva participació a la sèrie de televisió Merlí. M'agradaria encoratjar-vos perquè, sobretot, la participació ciutadana sigui inclús millor que la de l'any passat. L'any passat es van vendre durant els 2 dies que es va durar la campanya unes 44.000 pomes que van suposar uns 66.000 € de recaptació. Aquest any us encoratjo perquè aquesta participació la superem, perquè ens involucrem tots plegats. Vull agrair personalment a tots els col·laboradors dels punts de venda, sobretot als participants, a la ciutadania, a aquells consumidors que amb la seva aportació econòmica, amb aquest €1,5 d'aquesta poma solidària, ajuden cada any, any rere any, a que això arribi cada vegada a més gent. També m'agradaria fer una menció especial a tot l'equip d'implantació de Condis i sobretot als més de 400 voluntaris que cada any col·laboren perquè aquesta poma sigui una poma de tots, la poma solidària, la poma per la vida. Gràcies a tots. Aquesta campanya d'Una poma per la vida és fonamental per la Fundació Esclerosi Múltiple i sobretot per les persones joves a les quals els hi dediquem aquest any el nostre projecte. El fet de que siguem a més de 450 supermercats Condis aquest any ens permetrà fer visible la malaltia i fer visible també que les persones joves necessiten tot aquest suport per tirar endavant. Això ens permetrà tota la vostra col·laboració, el fet d'oferir programes de mentoring per les persones amb esclerosi múltiple a grans empreses, insercions laborals, continuar amb el nostre centre especial de treball especialitzat en persones amb esclerosi múltiple i també oferir-los beques de formació universitàries. En definitiva, continuar amb una vida el més normal possible, que és el que es mereixen les persones joves amb esclerosi múltiple.